Estela, estem de rabiosa actualitat perquè vas a presentar-nos els dos models que més triomfen ara per a Nadal. Sí. Correcte. Este d'ací de l'esquerra seria ideal per a pastorets, pastoretes, el bàndol real. Perquè és molt calentet, Claro. de pana. I en el rei sempre fa fred, escolta, de pana de màxima actualitat. Ideal. Total, increïble per a la cabalgata, les pastoretes, el claro. bàndol, el campamento real, és ideal. Bueno, I i això de lentejueles, Per cap d'any. per quan el recomanes tu, Estela? Per cap d'any. Total. Dos Perquè vestimentes sabes- fonamentals, així en gosma. Estarien boníssim, boníssim. Home, a la mamà li ha agradat i tot. Sí. Estic per comprar un rateret en uno d'estos. Vol dir que tenim lentejueles per cap d'any i pel resto d'activitats pròpies del Nadal al Collà tindríem I ahí... xubasqueros i tot. De perquè tot. com De un tot. dia com avui, cobret. Sí. Sí, faria airuset. Estem així en Gosma, novetats mundials per a que el teu gosset, per a que la teva mascota vaja ben vestida en les grans ocasions. I ben Cabalgata, abrigadeta. Sí. exacte, reis, bando i sobretot el que ens ha fascinat, el de cap d'any. Sí. Que maravilla, que a lo Rafaela Carrà, total, Sí. total. Xulíssim. Bueno, Adéu. gràcies.